Bé, hola, bona tarda. Primer de tot, moltes gràcies per assistir-hi, aquestes hores, aquest dia i tal, complicat. Hola Jordi, que no t'he dit res. Hola Mingo. Bona tarda, benvinguts a aquesta jornada, a aquest interessant debat que tindrem després, protagonitzats per experts. En primer lloc, volia agrair al Col·legi d'Enginyers Industrials, Jordi, que ens acolliu aquí. Nosaltres formem part d'aquest col·lectiu tan amablement per intentar debatre una cosa que és realment d'actualitat. La jornada l'estan gravant, espero que surtin bé. Us la poden enviar si voleu, estarà penjada al web, oi Jordi, del col·legi, i estarà a vostra disposició. Vull agrair especialment al senyor Xavier Gatius, director general del CSICAT, la seva presència. Ens farà ara després unes breus paraules. I jo només donar-vos la benvinguda, també en nom del Col·legi d'Enginyers d'Enginyeria Informàtica de Catalunya, del qual en soc degà. I crec que és un tema que el que tractarem avui bàsic, des del punt de vista també de les ciències de la computació. Estem en una època de, molts li diuen revolució, nova revolució. A mi m'agrada dir no industrial, sinó de més coses. És una nova era on tenim un marc clar que són les ciutats intel·ligents, abans de les ciutats, també els territoris rurals, indubtablement la nova indústria que incorpora nous elements, nous components, noves maneres de produir, i evidentment la seguretat, amb aquest gran ampli sentit del que vol dir seguretat, és un dels aspectes a tenir en compte en el desenvolupament de la nova economia i d'aquestes noves maneres de produir. Jo diria que hi ha 3 temes, hi ha molts més, però els he sintetitzat a grans trets, on tots els enginyers i la societat en general ens hem de fixar. N'hi ha molts més, però ho he sintetitzat molt. Un és el concepte de dades i tot el que comporta, dades, i no parlo de Big Data perquè això ningú sap el que és, ni jo tampoc, sinó dades, tota la nova era de les dades en general, la concepció d'intentar donar als negocis com uns serveis. Hem passat des del punt de vista computacional al temps de la virtualització, el cloud, etc. Ara anem al concepte de BaaS, de Business as a Service, i en això la seguretat, la ciberseguretat és peça clau. Des del punt de vista més infraestructural, més d'enginyeria industrial pura i dura, fins a les capes lògiques i de prestació de serveis. Jo no m'enrotllo més, moltíssimes gràcies. Us deixo amb Xavier. Xavier, tot teu. Gràcies, Eduard. Bona tarda. Bé, en primer lloc, doncs, no pot ser d'una altra manera, agrair la invitació a la Fundació en aquest espai, agrair també al col·legi que hagi pogut allotjar-ho i que considerem que aquesta jornada és més que oportuna i més que d'actualitat, atenent que l'objecte de la mateixa va al voltant d'una iniciativa que té escassos mesos d'aprovació i que, per tant, si bé no és cert que tots l'esperàvem ansiosament, perquè la història d'aquesta iniciativa diguéssim ja es va iniciar a principis de l'any 2014, amb l'aprovació ja per part del Parlament Europeu d'un borrador. Les dificultats que hi ha hagut en tot aquest àmbit han fet que probablement o que no pogués esdevenir com a iniciativa legislativa fins fa, com deia, escassament un parell de mesos. En relació amb el que ha plantejat l'Eduard, i que ja estic totalment d'acord, jo crec que hi ha un element que és important tenir en compte, i veig moltes cares conegudes de l'àmbit del sector, de l'àmbit dels sectors professionals, d'associacions, de persones enteses i expertes en aquest tipus de disciplines, que és que com a societat digital afrontem transformacions i alhora reptes que cal sentar quines són les bases sobre les quals establim les regles de joc, que és evident que aquestes bases cal definir-les i cal plantejar-les perquè aquests reptes com a tal suposen molts avantatges però també suposen unes certes incerteses que s'han de poder cobrir, ja sigui per la protecció dels propis consumidors, dels propis ciutadans, dels propis individus, de les pròpies organitzacions, i per tant s'han d'establir quines bases s'utilitzen. I bases que no són fàcils d'alguna manera de regular, i ja ho reconeixem, ja ho acceptem, que no és
no és d'alguna manera senzill determinar quins han de ser els marcs normatius que han de regir aquests àmbits. En aquest any 2016 hem tingut aspectes que han vist la llum o iniciatives legislatives que han vist la llum que tenen una certa transcendència i un cert pes específic. Una d'elles és la que ens ocupa en la sessió i en la jornada d'aquesta tarda, com és la directiva NIS, la directiva de seguretat de la informació de les xarxes, però d'altra, que va ser pocs mesos abans, és el nou reglament de protecció de dades. Amb dues parts conformen un ecosistema que, com es deia anteriorment, tenen un àmbit d'aplicació molt i molt important amb el que és el dia a dia d'aquestes societats digitals que estan cada vegada evolucionant i treballant més. Jo m'agradaria, i aprofitant que estem en un entorn diguéssim on tothom, qui més qui menys, té un àmbit de coneixement en la matèria, m'agradaria traslladar d'una banda un aspecte positiu, que és que crec que aquest tipus d'iniciatives són imprescindibles i necessàries per poder desenvolupar amb garanties l'activitat que cada vegada es conforma amb major intensitat i, per tant, és necessari establir quins mecanismes són els que existeixen perquè aquest dia a dia pugui ser òptim, però també us voldria traslladar una certa, per dir-ho així, decepció en el producte final que fins ara hem obtingut, tenint en compte el temps que s'ha requerit per desplegar aquesta iniciativa. Decepció en el sentit no de la iniciativa en si, que crec que és convenient, com he dit abans, sinó que creiem que hi ha molts aspectes que no estan del tot aterrats, que no estan del tot ben apamats, que traslladen un àmbit de responsabilitat molt gran als que estan subjectes en aquestes normes, que hi ha un àmbit de solapament regulatori molt important que fa que les organitzacions puguin arribar a tenir una certa, permeteu-m'ho dir així, crisi existencial per veure quina norma tenen primer o de quina manera s'aclimaten a la norma, i que, per tant, crec que hi ha hagut aspectes que han quedat extremadament oberts, segurament per les pròpies mancances del que és Europa com a tal, com la coneixement, on d'alguna manera hi ha molts aspectes que estan delegats als estats membres i, per tant, en els àmbits de gestió i de control que aquests estats membres acaben configurant a cadascun dels països, però que d'alguna manera estem convençuts que aportaran alguns àmbits i algunes dificultats importants. I m'agradaria, breument, perquè el contingut important és la taula rodona que ve després i per tant no em voldria tampoc, diguéssim, estendre en excés, però bàsicament dos o tres aspectes que considerem o que ens preocupen, almenys des del nostre àmbit, des del CSICAT. El primer és una de les novetats importants d'aquesta normativa, que és l'obligatorietat en la notificació. Si ens centrem específicament en aquest nou àmbit, en aquesta obligació, cal determinar com una empresa, com una organització d'una mida mitjana o mitjana gran, internament estableix els mecanismes i els procediments operatius per determinar en seu de crisi, és a dir, en seu que hi ha un impacte causat per un incident de seguretat, com notifica, a qui notifica i a qui atén primerament. I permeteu-me que us posi un exemple concret, potser un dels més madurs. El sector financer té una regulació pròpia en l'àmbit del sector financer, té la regulació en l'àmbit de la protecció de dades, té la regulació en l'àmbit de la nova directiva NIS, i que totes d'elles demanen o plantegen aquesta necessitat o obligatorietat en la notificació. Com s'atén això i com una empresa centralitza tota la gestió d'un incident internament en un únic punt, que habitualment a data d'avui no és així encara, les empreses d'alguna manera tenen àmbits d'actuació diferents, com es coordinen internament aquestes obligacions perquè es pugui donar compliment a la mateixa. Creiem que és un repte i és un risc que pot suposar un inconvenient, un obstacle en els terminis establerts en les directives per donar-hi compliment. El segon aspecte és la capacitat de coordinació. Si bé existeixen a data d'avui organismes i centres de resposta d'incidents, la que més coneguda es poden trobar en l'àmbit del que és la xarxa FIRST, veiem que d'alguna manera en l'àmbit d'aquesta directiva hi ha un grup de coordinació, que aquest grup de coordinació ha de ser l'àmbit de cooperació a nivell europeu
que ha de poder garantir o ha de poder fomentar l'impuls d'aquest intercanvi d'incidents i d'afectacions. Aquí considerem que una notificació, perquè ens fem una idea, d'un incident que pugui passar en una regió d'Itàlia, en el nou model, plantejaria perquè, si això ens afecta a casa nostra, a Catalunya, doncs nosaltres tinguem que passar per l'autoritat, en aquest cas, que estableixi l'estat espanyol, que ha de centralitzar l'incident, notificar amb aquesta autoritat, que aquesta autoritat notificaria alhora a l'autoritat europea, que l'autoritat europea notificaria alhora a l'autoritat italiana i que l'autoritat italiana notificaria alhora al centre de seguretat que pogués estar vinculat amb aquesta incidència. Quan tenim xarxes on la direccionalitat és molt més efectiva. I aquí ens preocupa una mica que aquest status quo establert, que és teòricament impecable i organitzativament sense cap tipus de dubtes, a la pràctica pugui generar un obstacle o fins i tot un fre en un àmbit on, com bé saben, els que es dediquen a perpetrar aquest tipus d'incidents no tenen aquestes estructures jeràrquiques ni de coordinació, sinó que executen les seves accions i per tant generen un àmbit, diguéssim, o una acció que pot després generar un impacte. El tercer, i acabo, aspecte que ens preocupa en aquest sentit és com serem capaços, els organismes tant públics com privats, en l'aplicació d'aquesta directiva i també en l'aplicació del nou reglament de protecció de dades, de conciliar, permeteu-m'ho dir en aquesta expressió, diguéssim, l'obligació de notificació que deia al començament amb els propis interessos i riscos corporatius, atenent en compte que una de les novetats importants que hi ha en aquesta directiva és que, com bé saben, l'obligació de notificació ja estava establerta anteriorment amb els operadors i que ara s'extén en els proveïdors de serveis digitals, que és el nom amb el qual es denominen, i això té un univers d'empreses molt i molt importants on d'alguna manera en els seus àmbits de comitè de riscos corporatius no tenen establerts quins impactes pot generar aquesta obligació de notificació i com articular i com avaluar aquests impactes en la seu dels propis comitès de crisi que actualment no tenen establertes aquestes vinculacions a nivell de les autoritats estatals o dels organismes europeus. És altament probable, de fet hi ha un deadline bastant exigent en aquest sentit perquè tots aquests aspectes es vagin aterrant en els propers mesos. Dic estricte o exigent perquè tal com està definida la directiva encara hi ha moltes coses a aterrar i encara hi ha molts aspectes a acabar d'afinar, però en el cas que tot això es vagi plantejant jo crec que els responsables de seguretat de la informació dels diferents organismes públics o privats, el primer repte que tenen és, per poder donar garanties de compliment d'aquesta normativa, és com adequen les seves organitzacions perquè siguin compatibles amb aquests àmbits de coordinació, ja sigui amb les pròpies autoritats estatals com també amb les autoritats europees, que d'alguna manera exigirà aspectes que aniran des de les decisions, diguéssim, més executives fins a la modificació, amb tota probabilitat, de les pròpies procediments operatius o instruccions operatives, diguéssim, dels equips tècnics resolutors d'un incident o d'una crisi. Lògicament estem parlant d'incidents que tinguin una afectació significativa i irregular. I el dubte que ens queda, i que estic convençut que contribuirà en positiu, però que encara, permeteu-me que tingui un punt d'escepticisme en aquest sentit, és si això realment contribuirà a fer un salt qualitatiu i una millora del que són els drets, permeteu-m'ho dir en aquest sentit, dels propis consumidors o dels propis ciutadans que d'alguna manera és la voluntat o la motivació d'aquest tipus de directives, que d'alguna manera tinguessin coneixement de que si la seva informació ha pogut quedar compromesa fruit d'un incident de seguretat, poguessin tenir de primera mà una informació fiable del propi proveïdor de servei que li està prestant. I per tant veurem això com acaba conformant i simplement aquest punt de dubte, i no em malinterpreteu, no és que no hi confiï, simplement que tinc un punt d'escepticisme, és que en l'àmbit dels operadors, que aquesta obligació ja estava establerta, els fruits que ha generat no han estat tampoc
excessivament diguéssim, significatiu. I per tant jo crec que ara tenim una assignatura pendent i és fer que aquesta directiva realment porti un salt endavant i un salt qualitatiu i per tant creiem que aquí encara cal acabar d'endreçar tot l'espai competencial, d'autoritat i de com s'aterra aquests models que la directiva hi dona espai, això cal deixar-ho clar, la directiva hi dona espai, per tant la directiva habilita que cada estat membre pugui organitzar-se com consideri més eficient, més convenient i més pertinent. Per tant, no és un corser que d'alguna manera ho impossibiliti, però certament ho deixa molt al criteri potestatiu dels propis estats membres i de les pròpies estratègies nacionals de cada estat membre. I per tant, si l'objectiu que persegueix aquesta directiva és l'harmonització a nivell del que és l'espai europeu d'un seguit d'aspectes regulatoris al voltant de la seguretat de la informació, doncs probablement aquí un punt més d'atreviment a assentar unes bases perquè aquesta harmonització pugui aterrar-se amb uns aspectes que d'alguna manera puguin ser més comú denominador, potser hagués estat quelcom desitjable. Però en qualsevol cas sí que jo volia fer una mica una aportació, ja ho entenc, més de línia editorial en relació a aquesta iniciativa, perquè entenc que a la taula abastament es tractaran tots aquells aspectes que són estrictament propis del que diu aquesta iniciativa legislativa europea. Bona tarda. En primer lloc, vull agrair al Col·legi d'Enginyers Industrials la seva hospitalitat i per sobre de tot vull agrair-li al Col·legi d'Enginyers Industrials l'obertura que ha fet de l'Institut d'Estudis de Seguretat a la participació d'altres entitats, entre la que es troba l'Associació Catalana d'Enginyers de Telecomunicació, a la que represento. Moltes gràcies, Jordi. També vull agrair al senyor Javier Gatius, als ponents i, com no, als assistents, la seva participació en aquesta jornada. Aquest any, l'IDES, que des de l'any 2001 ha vingut fent observatoris del risc en diferents àmbits, en la incorporació dels nous col·legis i associacions, com són el Col·legi d'Enginyers Informàtics i l'associació que represento, està organitzant l'observatori dedicat a la ciberseguretat, a l'entorn professional i empresarial. I estem treballant amb el CESICAT per tal de fer permanent, de donar continuïtat i fer permanent aquest observatori. Sense més, tornant-les a agrair a tots la seva presència, dono pas a la taula rodona. Ruth, tú estás aquí, Ruth. Tú estás aquí, Ruth. Ara aquí? Però ja està, tranquil, És que venía de gent, no se veía. Dijo, ¿cómo le digo? Ruth, aquí. ¿Yo dónde estás? Mira, Oriol aquí. Vale, Oriol. Ja te deia que els legals es haurien post. No sé per què. Bé, bona tarda. Benvinguts de nou i passem a la taula rodona. Us faré una breu presentació dels ponents i passamos al saló, que diuen. Aviam si ho tinc ben situat, això. Albert Lledó, a la dreta, està aquí amb nom propi i en representació d'Isaka, amb les dues coses. Ell ha sigut president d'Isaka i actualment és el vocal d'estratègia.
Per altra banda, des del punt de vista professional, és soci director de l'àrea de governança, riscos i compliment d'Auren, de la consultora Auren. És enginyer de telecomunicacions, una de les entitats que estem aquí representades. És màster en direcció internacional i gestió d'innovació tecnològica i un seguit de certificacions, CISA, CIS, CRISC, de seguretat, i auditor de les normatives ISO 22301 i 27001. I MBA, no? També? MBA, màster en... Sí. Porta 25 anys d'experiència en auditoria i consultoria i està dedicat a la governança, seguretat, auditoria, gestió de riscos, compliment normatiu, és a dir, una persona clarament enfocada al que estem parlant avui en aquest punt. La Ruth, a continuació, Ruth Sala, és advocada penalista i és especialista en delictes tecnològics. De fet, tenim 2 advocats a la taula, ella és la primera dels 2 advocats. És sòcia directora de Legal Consultors i la seva feina la porta a participar molt habitualment en actes d'aquest caire, sobretot parlant de temes de compliance, de delictes tecnològics, de dret penal, etc. Oriol Torrella és el segon advocat de la taula. Estan junts. És director de l'àrea de compliment normatiu de la Fundació CESICAT. Fundació CESICAT, de moment, potser algun dia... Esperem. L'Oriol porta més de 10 anys d'experiència en el dret de les TIC i està especialitzat en regulació. Feia molt temps que ens buscàvem i ens hem trobat ara. Aquí a la taula. Està especialitzat en tecnologia i telecomunicacions, especialment en els àmbits de ciberseguretat, protecció de dades i telecomunicacions en general. Ell ha treballat en el sector privat i públic, ha estat en diversos bufets espanyols, en els temes de dret de noves tecnologies i en aquests moments està participant del sector públic. Manel Medina, just a la meva esquerra, a la vostra dreta, és catedràtic de la UPC, és un vell amic, és el cap de l'ESCER de la UPC, que és l'equip de resposta a emergències d'ordinadors espanyol, és coordinador de les activitats científiques del capítol europeu del grup de treball d'anti-phishing, és membre de la Junta Assessora de l'ISMS Fòrum Espanya, és el director del màster de gestió de seguretat cibernètica de l'UPC des del 2015, si es fa, i és expert de NISA i col·labora en diverses associacions, i no us llegeixo el seu passat i les seves activitats perquè no acabaríem. Gràcies, Manel. I per fi, a la meva esquerra, el Manel Pons, 2 Manels també, que és enginyer de telecomunicacions, està aquí, no diré que en representació, però sí porta també la veu de la Comissió de Ciberseguretat de l'Associació Catalana d'Enginyers de Telecomunicació. Ell és màster, a part d'enginyer, és màster en telemàtica, és PDD per IS, també és lead auditor de la ISO 27001, és CISM, Computer Information Security Manager, i és, des del punt de vista professional, soci director d'Innevis, que és una empresa líder en serveis de ciberseguretat, i abans havies estat a S21sec. Acabo fent una autopresentació molt breu. El meu nom és Ramon Palacio, jo soc enginyer de telecomunicacions també, estic col·laborant amb l'IDES, amb aquest marc de col·laboració que abans s'ha expressat de diferents col·legis i associacions professionals, i soc el director d'aquest projecte, del projecte de ciberseguretat 2016, que si ho fem tots bé ha d'esdevenir i s'ha de convertir en l'Observatori Català de Ciberseguretat per a les empreses i els professionals, i ho farem bé. Enginyer de telecomunicacions, el meu currículum professional ha passat també pel sector públic i privat, he estat a empreses privades del món de les telecomunicacions, Telefònica, Alcatel, etc., grans, algunes petites també, i he tingut un parell d'etapes al sector públic, a Madrid, al Ministeri, a Redes, i llavors també dona certa perspectiva plural. Sin més, comencem, si us sembla bé. Si algú s'adormís, que aixequi la mà o que tiri un tomàquet. Vull dir, es tractaria que això fos àgil i que aconseguim entre tots arribar al fons de la qüestió, que és conèixer què és el que proposa la Directiva de Ciberseguretat i com s'aplica a les nostres empreses. Jo voldria demanar-li d'entrada a la Ruth, com a primera ponent, si ets capaç de fer-nos marcar l'escenari. Vaig a intentar, perquè vinc amb la lectura a mano, està calentita. Doncs vinga. Vaig a intentar. Vale, perquè no sé a quin sector us dediqueu, empresa, suposo, informàtica, tecnològica, no?
Hi ha algú? Cloud, serveis a empresa petita, de seguretat, sí? Infraestructura crítica, aquí hi ha algú? Tu? Alguien más? Bueno, hi ha... Per entendre una mica aquesta directiva, la directiva imposa una mica enquadrar, encabir uns protocols per reaccionar davant un atac de seguretat. Importantíssim, com el que va haver el dia 21 d'octubre, que va deixar noquejades moltes pàgines web amb un atac de DOS als Estats Units. Això seria una infraestructura crítica perquè està proveint a molta gent, a moltíssima gent, de serveis digitals. Llavors, la directiva vol imposar uns protocols de funcionament a Europa de com reaccionar, o sigui, cadascú hem de tenir les nostres normes, aportar-les i una mica la comunicació i coordinació global. Primer es defineixen quines són les... Va dirigit a infraestructures crítiques i es fa un seguit d'una definició de quines són les infraestructures crítiques, que són energia, transport, banca, mercats financers, sector sanitari, el subministrament d'aigües, infraestructures digitals com proveïdors de DNS, registre de nombres de domini de primer nivell. Aquests són els que es defineixen com a infraestructura crítica. Aquestes infraestructures crítiques a la vegada es proveeixen d'altres proveïdors de serveis digitals que els ajuden, o hi ha alguna contractació externa, que els ajuda a proveir els seus propis serveis. Llavors, aquesta regulació, aquest marc de vamos a posar un cinturó de reacció davant d'un atac és per aquests dos elements. De fet, per mi és quasi tota la societat en si, digital. Des del qui són els objectes de tractament, anem a quin és el manament de la directiva, el que ens mana. Diu, necessitem, a veure, els operadors, diu, marca, hem de tenir requisits comuns de desenvolupament de les capacitats i planificació, intercanvi d'informació, una cooperació entre tots, requisits comuns per a operadors de serveis essencials i de serveis digitals. O sigui, tota aquesta reacció per tots aquests dos operadors. Estan fora l'administració pública, a menys que faci servir el que sí com a usuària de serveis digitals té com una prerrogativa, com un poder per decidir que si jo em proveeixo com a administració pública de serveis digitals cloud, per exemple, tinc l'obligació o tinc la possibilitat de demanar-te a tu una sèrie de requisits de seguretat perquè jo com a infraestructura crítica no quedar noquejada o neutralitzada. Després, seguim, aprofundim una miqueta més. Llavors el mandat és, des d'Europa es diu ara designarem una autoritat que tot això ho dirigeixi. Ara hem de decidir qui és aquesta autoritat que dirigirà el concert a nivell nacional, en aquest cas. Després, quins són els recursos humans, que aquí entraria algú d'aquí, d'aquesta taula, es diu, a més d'aquesta autoritat qui mana i dirigeix el concert de com es reacciona davant d'un incident de seguretat, heu de tenir recursos humans qualificats suficients per assumir això. Aquí entraríem una mica en el personal qualificat d'enginyers, etc. Després, els estats membres han de tenir recursos per poder adoptar mesures de prevenció, de detecció, de resposta. És tot un seguit, una infraestructura que jo no sé si en aquest moment existeix, tan a l'Oest, ja? Sí? Sí? Després, es preveu, per provar aquest ensayo-error, hi ha un apartat que preveu que des de la comissió es facin atacs com els exercicis militares, atacs reals a tots els estats per veure realment aquest sistema protocolari que han dissenyat si funciona o si no funciona. L'objecte és la seguretat, l'objecte, el bien jurídico protegido, que diem, quin és? Doncs la protecció de les dades conservades, les dades que es transmeten i les dades que es processen. Aquest és una mica l'objectiu. El bien jurídico protegido és aquest. Després, què més? Quasi nada.
Després, com ho lligaríem? El que hi ha una cosa que ha dit el Xavier, que sí que ho considero com a coherent, i és que és cert que així com hi ha... Ell és coherent, però així com que hi ha coses que hi ha que filen molt prim en el detall de la regulació, heu de tenir X personal, X estructura concreta, sí que es deixa molt obert el com, i això ens porta una mica a divagar. Després, la relació amb protecció de dades, perquè en realitat si l'objectiu, el bé jurídic protegit són les dades, com es relaciona amb aquest nou reglament de protecció de dades. Jo del reglament m'he agafat només una part, l'article que m'interessava per aquesta taula rodona, i és, l'obligació de reporte d'incidentes, que diu a l'article 33, en cas de violació de la seguretat de les dades personals, el responsable del tractament haurà de notificar a l'autoritat de control competent de conformitat amb l'article tal, i dissenya com un protocol del que ha de dir, descriure la naturalesa de la violació de seguretat, de les dades personals que hagin estat malmeses, atacades, descriure les possibles conseqüències de la violació, etc. Llavors, aquí sí que ho lligaria, ho caçaria una mica amb aquesta directiva europea, i les lligaria una miqueta a les dues. I a destacar, crec que sí que hi ha un pla de presentació que és fins al novembre, al maig del 2018, s'hauria de presentar, tenim que ens queda un any i poc, any i mig, per presentar tot aquest protocol de reacció, i no me queda nada más. Ens queda molta taula. Sí. Per definir el marc, vull dir. Perfecte. Abans s'ha comentat en Xavier Gatius l'àmbit i la ruta ha acabat de perfilar-ho. Estem parlant de proveïdors de serveis essencials i estem parlant també de proveïdors de serveis digitals. Són dues frases una mica a vegades confoses. A mi m'agradaria que entre vosaltres si ens podeu clarificar quines són les empreses afectades i com les afecta. És a dir, tu has parlat que es defineix la directiva, defineix bastant bé el què, potser no també el com. Aviam, quines són les afectacions, quines són les empreses i quines són serveis essencials, serveis digitals i com les afecta. Com us sembla? Si voleu començo jo pels operadors, és més senzill probablement, després el Manel continuarà. Sí, però més veu que abans vosaltres. Que us van començar a demanar abans que complíem. Bueno, els operadors, a veure, el concepte, que la Ruth l'ha descrit molt bé, jo si voleu intentaré entrar més endins, el concepte de l'operador de servei essencial o infraestructura crítica són els serveis que estan donant una sèrie d'empreses públiques, privades, entitats, el que sigui, que tenen afectació a les persones, a l'economia, al benestar, diguem-ne, de l'estat, de la població, etc. O sigui, la normativa el que està dient és jo no em fico si tu tens un atac i t'arruïna l'empresa, si només te l'arruïna tu, no és problema del NIS. El NIS està dient, almenys amb aquesta part dels operadors, jo em preocupa molt que si passa això hi hagi ciutadans o economia, que al final acaba anant també al ciutadà, que puguin estar afectats. Llavors, què és important aquí? El primer important és identificar exactament qui són aquests operadors que podrien afectar el ciutadà. Home, tot afecta, evidentment, però sobretot contínuament a la normativa sempre es parla de proporcionalitat. O sigui, tot afecta però que afecti molt, sense definir el que és molt. Llavors, com deia la Ruth, hi ha una sèrie de 9 sectors, com diuen ells, que són els que de moment han identificat com a essencials. I dins d'aquests sectors s'han d'identificar els serveis essencials. Llavors, la primera tasca que encomana als estats és que identifiquin els serveis essencials. Un cop identificats, això tindrà 6 mesos des que s'acaba el pla, i que han fet la llei, ells identificaran quines són les empreses que estan proveint aquests serveis essencials. Els serveis essencials tenen un marge de proporcionalitat també. O sigui, per exemple, en el sanitari, si tu tens un hospital petit però que dona servei a 3 comarques,
pot ser essencial. Si té un problema, igual tenim... La gent arriba a urgències, no li donen servei, pot ser molt greu. En canvi, a Barcelona igual hi ha molts hospitals i un de 1.000 llits no és essencial perquè al costat n'hi ha un altre. D'acord? O sigui, que l'essencial sempre hi ha una proporcionalitat per persones afectades, per afectació a l'economia, per territori, etc. Tot això, com deia Ruth, està bastant obert i els estats hauran d'anar definint i justificar-ho davant de la Comunitat Europea. Un cop definits els serveis, s'identifiquen les empreses i aquelles empreses ho hauran de complir. La llei espanyola, igual que les altres lleis, els obligarà a complir. Això voldrà dir que se'ls imposarà que tinguin unes mesures de gestió de risc sobre els serveis, cuidado, si una companyia fa 5 coses i una d'elles és un servei essencial, les altres 4 no, només se li està obligant sobre aquells serveis en concret sobre els que tractarem. Llavors, se li està obligant a tenir una gestió de riscos. Per desgràcia, moltes vegades les companyies, justament amb els serveis d'electricitat, d'aigua, de no sé què, on no estan posant ara seguretat, o no estaven posant abans seguretat, sinó que posaven a la part més de negoci, que és justament la que no es fica a l'anís. Llavors, hauran d'adoptar una gestió de riscos, unes mesures de prevenció i reacció a incidents que encara estan per definir, si entraran molt endins o poc als estats. Tot això podrà ser auditat, es podrà exigir que hi hagin auditories de terceres empreses i, sobretot, el tema més polèmic, i suposo que el que tothom en parlem més i crec que ha sortit ja 3 vegades, el tema de la notificació d'incidents. I tot això pot ser multat. Tot això, si tu no compleixes, pots tenir una sanció. De fet, tindràs una sanció. Si estàs indicat. Això és molt novedós, perquè abans si tu tenies un incident i aquest incident comportava un perill per les persones, o sigui, feies un mal, doncs podies tenir un problema penal, civil, el que fos. Però si no portava cap mal, doncs no passava res. Ara, si tens un incident, no el comuniques, encara que no passi res, i se n'enteren, estàs no incomplint la llei i pots tenir una sanció. I amb això ja acabo, perquè després suposo que entrarem més en detall, si no m'estic allargant molt. El tema de les notificacions està bastant desenvolupat, amb el qual podem parlar bastant més endavant, i comentar que la legislació espanyola, igual que moltes, ja tenia lleis sobre el que són infraestructures crítiques, que són semblants en molts punts, diferents en altres, els sectors tampoc són exactament igual, però que no comencem de zero, sinó que ja hem fet un pas. Però no vull continuar perquè el tema dona per molt i jo crec que tots hem d'anar parlant. A mi em tocava parlar des del punt de vista de les empreses, dels altres operadors, els que no són operadors de telecomunicacions, però jo crec que després aprofundirem una mica més amb el tema de quines són les seves responsabilitats i quin impacte els hi dona. Jo crec que és interessant amb aquesta directiva tenir en compte, per una banda, que, com s'ha dit, els governs han d'identificar quins són els operadors. En aquests moments, ja fa anys que el CNPIC, el Centre Nacional de Protecció d'Infraestructures Crítiques, està elaborant aquesta llista de serveis crítics. Per tant, si ells no us han dit res, de moment no sou servei crític, perquè ja la tenen bastant avançada. I després, el tema aquest de la recollida de dades és un tema que en els operadors de telecomunicacions ja està funcionant, ja es va muntar. Telecomunicacions o infraestructures crítiques? No, operadors de telecomunicacions. Ja estaven obligats a fer aquestes notificacions des de fa anys. Quan jo estava a l'Agència Europea es va posar en marxa la plataforma perquè es fessin les notificacions, però són notificacions una mica light, que, com ha dit el Xavier Gatius abans, es fan a través dels òrgans competents de cada país i no hi havia una obligació de fer una notificació molt ràpida. En canvi, amb la directiva i el reglament de protecció de dades personals s'obliga a fer una notificació en 72 hores dels incidents d'alguns incidents, els incidents que es consideren greus, i per tant aquí és on les empreses s'han de posar les piles perquè abans s'ha comentat que si no es notifica i se n'enteren ens poden posar una multa
La qüestió és que se n'enterin ells i no ens entenem nosaltres i ens posin la multa sense que ens hem enterat que hem comès una irregularitat o que hem patit un atac o que hem perdut informació. La idea de recopilar aquesta informació, per una banda, és aconseguir que els altres operadors de serveis essencials se n'enterin del que està passant i puguin posar-se amb alerta quan algú similar a ells està patint un atac, perquè les màfies normalment quan desenvolupen una tècnica d'un patró d'atac, llavors aquest patró d'atac l'apliquen avui a aquesta empresa, demà l'apliquen en una empresa de Romania, al cap de 15 dies en una empresa francesa i probablement al cap de 2 o 3 mesos intentin aplicar el mateix patró d'atac en una altra empresa espanyola o catalana. Per tant, hem de tenir en compte això i la possibilitat de poder aprendre de les lliçons dels altres per protegir-nos millor. Jo crec que això és... Si et sembla, continuem amb... Si tenim una directiva que n'estem parlant, aquesta directiva encara no aplica com a directiva però no està, entenc, transposada en lleis estatals. Llavors, voldria demanar-te la teva perspectiva sobre com això anirà aplicant, com això pot incórrer també amb responsabilitats fins i tot penals per a les empreses i quin risc assumeixen i assumiran aquestes empreses. Molt bé, gràcies. En primer lloc, sense ànim de polemitzar tampoc, i ara tampoc no voldríem ensorrar la convocatòria i la xerrada, però aquesta directiva en realitat us aplica poc, és a dir, aplica poc al sector privat, aplica poc a l'empresa i és una directiva actualment de molt alt nivell que el que està plantejant... Això que estàs dient són bones notícies, no? Són bones notícies, són molt bones notícies. Plantegeu-vos la situació, 28 estats d'aquí poc 27, pràcticament zero infraestructures harmonitzades i territorialitzades a través de tota Europa per gestionar el concepte de ciberseguretat. Com deia el Manel, una manca de cooperació i de coordinació amb incidents que tots són transnacionals. Evidentment, no s'ataca una empresa en un país si és que la del país del costat, no, és que aquesta és a França i aleshores jo només volia atacar... No, a veure, els cibercriminals o els ciberatacs es produeixen independentment del territori on estigui ubicada la infraestructura i en molts casos la seva afectació també es produeix d'aquesta manera. Aleshores, amb aquest panorama territorialitzat a tota Europa, el que no tenia més ni tan sols una definició del concepte de ciberseguretat. Teníem uns operadors de telecomunicacions per un costat, teníem uns proveïdors de serveis de la societat de la informació per l'altre, però no sabíem exactament qui havia de fer què. De fet, a dia d'avui, si us fixeu, un dels primers mandats que hi ha en aquesta directiva és precisament la de designar autoritats competents. Si jo ara tinc un ciberatac, excepte el tema de l'Agència de Protecció de Dades pel tema de les dades, no sé on anar. Me'n vaig a la Comissió Nacional del Mercat i la Competència, que té competència en matèria de telecomunicacions, me'n vaig a l'APDCAT o a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades i em diran, perdoni, jo aquí només sé de protecció de dades i jo si li han fet un DOS doncs ja em disculparà, però no tinc cap mena de coneixement de què m'està parlant. Aleshores, aquesta directiva el que ve és a centrar-nos a nivell europeu i establir la necessitat que tots els estats tinguin una estratègia i una definició exactament de què han de fer amb això que coneixem com a ciberseguretat, que la realitat és que és molt més ampli que no només el tractament de dades personals o la disposició d'infraestructures crítiques. Per bé que les infraestructures crítiques són molt importants i cada dia més estan sustentades en serveis digitals i, per tant, és importantíssim establir-ne un estàndard. Però, diguem-ho així, el principal mandat que té aquesta directiva, com us deia, d'alt nivell, va pels estats. Són els estats els que s'han de posar les piles i en 18 mesos, maig del 2018, hem de tenir definit el concepte de ciberseguretat, hem de tenir definides les estructures i els punts de contacte per interrelacionar-nos i intercanviar informació. Aquest és un punt terriblement controvertit, com ha dit el meu director. La realitat és que a dia d'avui, i el Manel ho coneix perfectament, hi ha unes estructures d'intercomunicació d'informació entre centres de resposta a incidents que són molt àgils i molt efectives i la realitat és que la burocratització que ens està imposant la directiva, de moment, és bastant discutible que ens pugui aportar una mica de llum en aquesta interrelació, intercomunicació i intercanvi d'informació entre equips per fer més efectiva la resposta a incidents.
Però en tot cas és una cosa que descobrirem i anirem veient a mesura que els estats vagin definint les estructures. I l'altra qüestió, evidentment, és que aquests estats harmonitzin aquest nivell de ciberseguretat, perquè és tan senzill com que si dels 27 estats un no té regulació adient en matèria de ciberseguretat, doncs tota la gent que vulgui cometre qualsevol il·lícit, ja sigui civil, penal o de qualsevol tipus, es desplaçaran en aquests estats. D'altra banda, també la imposició d'obligacions, i això sí que ens afecta ja el que serien les empreses, d'obligacions al que serien els operadors per un costat de serveis essencials i els altres de serveis digitals, també busca exactament el mateix efecte. És a dir, ja a dia d'avui per temes fiscals ja hi ha estats de conveniència d'ubicació de grans proveïdors digitals, només faltaria que a sobre els tinguéssim en matèria de ciberseguretat, és a dir, s'anirien tots els operadors a aquell estat que imposés menys obligacions. I aquí ve l'evolució o una mica el plantejament o el segon punt que jo us volia fer la reflexió i que sí que crec que ens afecta, malgrat que tenim, com hem dit, 18 mesos per adaptar-nos, anem a veure quina és la regulació que l'estat espanyol, en el nostre cas, planteja en aquest fenomen, però ja des del reglament de protecció de dades, passant per aquesta nova directiva, ens estem trobant que el nou model d'establiment de mesures de seguretat és terriblement ampli. Terriblement ampli vol dir, defineixin vostès quines són les mesures adients per evitar incidents. Això, que està molt bé, vull dir, gràcies per permetre'm a mi la possibilitat de decidir, planteja el problema que estàvem comentant aquí a la taula. És dir, la responsabilitat penal de que succeeixi qualsevol incident també dependrà de la meva arbitrarietat en decidir quines mesures he hagut d'implantar i m'he de gastar tots els diners del món en implantar totes les mesures de seguretat. No sé si aquí teniu empreses de seguretat, però pots gastar milions i milions i milions i milions i milions de diners en seguretat, per exemple a la NSA, i patir un incident, o a l'FBI i patir un incident, o la CIA i patir un incident. Aleshores, la realitat o la gran preocupació que com a mínim des del punt de vista legal nosaltres ens trobem, i crec que és la principal preocupació que han de tenir les empreses que us dediqueu en aquest sector, és si podem arribar a la definició d'alguns estàndards en matèria de mesures de seguretat que puguin ser considerades adients. La mateixa directiva i el reglament ens estipulen, per exemple, l'establiment de codis de conducta. L'establiment de codis de conducta és una certa manera d'estandarditzar què és el que considerem per mesures adients i la nostra adhesió i el compliment dels mateixos ens podria arribar a servir, si més no per justificar que hem escollit les que eren proporcionals i adients per no patir un incident o per no tenir un problema amb les dades. Aleshores, jo crec que la realitat és que la gran discussió des d'un punt de vista legal, en el moment en què estigui implementada aquesta normativa i en el moment en què entri en vigor, diguem-ho així, o entri en aplicació el reglament, serà precisament com cadascú de nosaltres, ja siguem clients que tracten dades o informació, com els que sou proveïdors de serveis digitals, que esteu obligats a prestar servei i de manera segura als vostres clients, com definiu les mesures i com tracteu les mesures i, evidentment, com notifiqueu aquells incidents que corresponen. Jo volia només comentar un parell de coses. És veritat que no afecta molta gent, però jo crec que és un punt de referència precisament per el que tu deies, perquè no existeixen unes normatives clares de què és el que han de fer les empreses per saber el que haurien de fer. Diguem que originalment es pretenia que la directiva afectés a més gent, però per pressions de grups tecnològics es va reduir a mínims, però jo crec que el missatge que haurien de transmetre és que totes les empreses haurien de fixar-se amb aquest referent perquè serveix també per protegir els seus interessos. En el fons, el que ens demana és que fem una anàlisi de riscos i que en aquesta anàlisi de riscos les pèrdues potencials que poden representar un incident estiguin suficientment minvades amb les mesures de protecció adequades. I després una altra cosa que volia comentar és sobre el tema de la comunicació. És veritat que el mateix que abans, la directiva obliga a que s'estableixin canals de comunicació entre els usuaris, els seus centres de resposta a incidents i arribar fins a Europa i a través d'ella a altres llocs, però això no impedeix que existeixin altres canals de comunicació
El que es vol és garantitzar que com a mínim hi haurà un canal que permetrà arribar des de qualsevol centre de serveis de resposta a incidents a qualsevol altre europeu, però precisament amb els ciberexercicis que vosaltres heu participat en un fa una setmana o dos, doncs amb aquests el que s'intenta és que flueixin, que es farceixin les agendes de contactes de les persones que treballen als altres centres d'incidents perquè en el cas que hi hagi un incident poder intercanviar informació de la manera més àgil i ràpida possible. Jo voldria baixar altra vegada a les empreses. Està clar que això és un marc que afecta molt a determinat tipus d'empreses i potser menys, o potser normativament menys, encara que el tema és la indicació de com treballar és vàlida per a tothom, a totes les empreses. En aquest sentit, Albert, m'agradaria si ets capaç de ajudar-nos a establir certs camins o certes maneres de com les empreses poden anar-se preparant per aquesta protecció, per establir aquests nivells de protecció. A nivell de personal, a nivell de procediments... A mi m'agradaria una miqueta fer la introducció de tot el que esteu dient. A veure, jo crec que avui dia estem parlant de moltes competències, estem parlant d'equips multidisciplinars, i jo estic precisament a aquesta part. Un és el compliment o interpretació de la llei. Llavors jo crec que sí que hem d'anar a focalitzar per a poder arribar al que tu dius és quins són els objectius d'una miqueta directiva, que és homogeneitzar tota la normativa a nivell de tots els estats que no hi és, com bé ha comentat l'Oriol. L'altre també és que és en àmbit de seguretat de les xarxes i sistemes d'informació. Va una miqueta més enllà de moltes de les respostes a incidents, perquè es posa amb els sistemes d'informació com a tal, no només en el moviment de xarxes, com també estan comentant, des dels ens que controlen i dirigeixen tot això. És per millorar aquest funcionament i després aquesta cultura, com bé comentaves, de gestió de riscos i incidents, com estàvem comentant aquí tota una miqueta d'aquesta part. I per això fa una organització per poder moure tota aquesta informació i d'aquí ja una miqueta, si ho passem a nivell una miqueta més terrenal, el que està obligant en els subjectes obligats, els operadors de serveis digitals, els està dient que tinguin en compte la seguretat dels seus sistemes i instal·lacions, que facin una gestió d'incidents, que tinguin una gestió de continuïtat de les activitats, un tema molt important, supervisió, auditoria i proves, com bé aquestes són coordinades, i el compliment de totes les normes internacionals que li apliquin. I això a nivell professional com ho traslladem? Una miqueta aquí, si veiem, per un costat, òbviament, necessites competències des del punt de vista com interpreto la llei que m'està afectant a mi a l'empresa i després a nivell ja més tècnic, és a dir, els enginyers, la formació que avui dia en el nostre país la veritat és que estan molt cotitzats i cada cop n'hi ha menys i necessitem més gent especialitzada per poder tocar aquests temes en concret i després aquí a mi m'agrada per exemple el que he comentat, queda molt una miqueta difosa perquè és una directiva, s'ha de transposar a partir de totes les nostres i tots els altres també han de transposar en funció d'aquesta directiva, però sí que és important, a mi m'agrada que la deixi una miqueta oberta, per no dir exactament quines normes com passava en protecció de dades i que el nou reglament també ho torna a deixar obert, perquè així cada un aplicarà els principis de gestió de risc, que això sí que és important, són unes competències molt concretes i aquí, per exemple, en l'àmbit i una miqueta d'ISACA, que recull totes les bones pràctiques en l'àmbit d'auditoria de sistemes d'informació, en l'àmbit de seguretat i de gestió de la seguretat i també en l'àmbit de resposta davant d'incidents. Hi ha una metodologia, una certificació que es diu CERRISC a nivell internacional, que aquesta metodologia com a tal la fan servir a l'Estat de Califòrnia per gestionar tots els riscos d'un estat, no només d'alguna molt concret. És una metodologia senzilla i que suposo que estan fent servir a tot arreu, però senzillament pauta, són uns procediments pautats de què és el que ha de tindre, que és aquestes certificacions una miqueta que et dona ISACA i que jo crec que avui dia els professionals, jo per exemple vaig exposar una miqueta el meu exemple, jo vaig estudiar enginyeria de telecomunicacions, però a l'hora de mecanitzar, automatitzar empreses vaig dir necessito coneixements d'empresa i vaig estudiar també empresa, i ara porto uns anys que quasi em falta estudiar una miqueta de dret, però de tot no sé, però sí que és fàcil llegir entre cometes per veure aquests requeriments a què transporten, perquè l'important és entendre el que volíem dir
els legisladors, el que han aprovat, i l'altre és a nivell operatiu, a nivell pràctic, a nivell de les empreses, això què significa. Fins quin punt les mesures les necessito o no les necessito, perquè no podem posar totes les mesures, òbviament, i el sentit comú així ens ho diu, no podem posar totes les mesures en una empresa perquè té un cost molt elevat. No podem fer, que això sigui el Pentàgon, que té el seu cost i tot i així també li continuaven entrant, però l'esforç cada cop és més complicat a les empreses. En funció d'això, aquest anàlisi de riscos i quin grau de compliment jo tinc s'ha d'adequar a cada una de les empreses. I jo crec que si veiem ho focalitzem amb l'esperit, sense crítica legislativa, amb l'esperit és per intentar coordinar alguna cosa que no s'està coordinant de cap manera. Llavors és posar, de fet el que està posant, no només fent les directives tècniques i de mesures que s'han de fer, sinó també està fent els establiments organitzatius, més bons o més dolents, però posen les primeres línies organitzatives per tal d'intentar respondre, ja dic d'intentar, no sé si ho aconseguiran, però sí de respondre enfront a aquestes situacions, que cada cop es donen més i que cada cop nosaltres anem veient a diferents estats, per exemple, hi ha un estat de defensa, hi ha mar, tierra i aire, i ara l'estat que realment hi ha és ciberseguretat. Tant a l'estat espanyol, que no fa gaire que hi és, com els primers que el van crear va ser, òbviament, les forces dels Estats Units. Llavors, clar, ens estem trobant aquí en tot això i ens estem trobant que els professionals cada cop estem molt més especialitzats i amb diverses competències, perquè aquí estem parlant de tècnics amb incidents de seguretat com a tal, de respondre i de gestió de riscos, que és una altra perspectiva, i també d'auditories i de proves al respecte de cada un. Estem veient competències diferents que necessiten i que no són competències d'un equip d'una persona, sinó que molts cops són equips multidisciplinaris per donar resposta unificada a tot el problema. Potser ens caldria anar veient també com anirà evolucionant això, com anirà avançant. Tu, Ruth, t'atreveixes a dins de com ens anirà aplicant en el futur? ¿A que sí? No, no me atrevo. Así que me la voy a saltar. Vale. Però... No ho sé. A més, jo estava pensant, i això qui ho ha de fer? Posa'm nom i cognoms de qui està darrere d'això. El que sí que em sembla que em tocava la pregunta de i què faltava per regular? Per mi, a part, sí o no? Em tocava, no? O més endavant? Pues entonces no contesto. No, jo voldria seguir un ordre lògic i tenim, jo crec que està expressada el que és la directiva i a qui afecta, i el que no està encara crec aterrat és com s'anirà movent això. Però qui ho fa això? Clar, a mi dic, qui ho ha de fer? Entenc que començarem pel legislador i després s'anirà aplicant a les empreses. Jo sí que puc. Vinga, va. Com comentàvem ara, i de fet el Manel ha tornat a apuntar correctament, és el que us veníem a dir, és a dir, tota aquesta discussió de la directiva va sorgir amb la voluntat també que els grans proveïdors que venien dels Estats Units i que tenien molta de la informació o moltes de les dades que s'estaven tractant aquí comencessin a garantir també, i des d'Europa es pogués tenir un cert control de la capacitat, en particular a través del tema de les notificacions dels incidents, de tota aquesta informació, tots aquests serveis que els europeus estàvem utilitzant i que al final implicaven que totes les nostres dades o molta de la nostra informació estava en aquest tipus de proveïdors. I com s'acostuma a fer en aquest tipus de procediments, ja que estem aquí, comencem a harmonitzar tota aquesta qüestió de la ciberseguretat, anem a definir-la, anem a veure exactament què és, i d'aquí va començar a sorgir tot aquest tràmit de la directiva de manera més global, vinculat en l'àmbit de l'estratègia de ciberseguretat que plantejava Europa, o que ha plantejat Europa des del 2013 en endavant. Aleshores, la realitat és que a poc, en la discussió i en l'àmbit d'aplicació d'aquesta directiva, precisament el que s'ha anat quedant enrere o ha anat sortint és l'àmbit d'aplicació respecte a determinades empreses, perquè al principi, en els primers esborranys, el Manel també se'n recordarà, hi havia tots els proveïdors de serveis digitals, tots. I aquí, doncs clar, van començar a sorgir moltes empreses, principalment dels Estats Units, que presten serveis aquí, que no volien, i la negociació es va acabar centrant principalment en quines acabaven posant i traient. De manera que al final, en l'annex 3, han quedat 3 categories grans, que comentàvem amb el Manel, crec que a l'entrada d'aquí, bàsicament acaben sent empreses de gran nivell. Són els buscadors, empreses de cloud i mercats online, e-commerce. Aleshores,
Quina és la realitat? Això no deixa de ser, com us deia al principi, un embrió. A partir de... Bueno, per cert, ja que veig el Jordi aquí, el Jordi Parraguirre, a la Fundació.cat també passa a ser infraestructura crítica, cosa de la qual m'alegro bastant, i aquesta sí que és una cosa bastant novedosa de la directiva. Perdoneu l'incís. Com us deia, la realitat és que l'objectiu era principalment agafar tot aquest tipus d'empreses i poder-les d'alguna manera gestionar en l'àmbit de la ciberseguretat. Però és que l'objectiu global que té el mercat de la ciberseguretat, i ho veurem específicament amb els desenvolupaments que es facin des de cadascun dels estats a nivell legislatiu, serà acabar permeabilitzant aquestes obligacions a totes les empreses. No us oblideu que a partir del 2018, quan això estigui transposat i en endavant, tindrem un framework de treball en el qual anirem veient quin és el nivell d'implantació en aquestes i quina és l'efectivitat de les mesures o de les solucions regulatòries que s'han fet en els diferents estats. I a poc, l'excepció que hi ha a la directiva per les pimes anirà sortint, es començarà a permetre que aquestes obligacions s'extenguin a tots els proveïdors TIC. Veurem com al final aquesta obligació de que totes les empreses implementin mesures de seguretat s'acabarà imposant. Segurament estem parlant ja de la tercera dècada d'aquest segle, però és cert que ens obligaran a poc a que totes les empreses que tenim dades en format electrònic, que ja pràcticament podríem parlar del 80-90% del negoci o de les activitats professionals, tinguin mesures de seguretat adequades per evitar que es produeixin ciberatacs, ciberincidents, fuites d'informació, qualsevol tipus de... De fet, la regulació penal al respecte de la responsabilitat de les empreses ens hi acabarà conduint. És a dir, en el moment en què això sigui una obligació per tots, tothom haurà d'implementar mesures per evitar veure's atrapat en qualsevol d'aquestes obligacions i responsabilitats. Ruth, vols? De què? No. No, està bé. Aleshores, és útil aquesta directiva? O sigui, quina és... El que està plantejant és útil a la coordinació europea, és útil als estats, és útil a les empreses, és útil als usuaris? Realment està plantejant procediments que un cop es vagin desenvolupant està plantejant procediments que un cop es vagin desenvolupant realment haurem guanyat? És absolutament imprescindible aquesta directiva. M'agradaria això que ho comentessin entre tots. Jo, com deia abans, jo crec que per una banda és molt bona pels ciutadans, perquè ens protegeix i quan es fa l'anàlisi de riscos el problema que ens plantejàvem a Enisa quan es va plantejar el tema de recollir informació d'incidents és que sabeu que el risc és l'impacte per la probabilitat. Llavors, en el factor de probabilitat tothom fa així, s'ho inventen, perquè no hi ha dades reals de quina és la probabilitat de que succeeixi una cosa. Les empreses d'assegurances, quan fan una assegurança d'incendis, saben quantes cases se'ls han cremat i poden dividir i calcular els accidents de cotxe també. Els ciberincidents no se sap, perquè se sospita que el 80% dels incidents de ciberseguretat no es declaren. I llavors nosaltres hem fet fa poc hem fet un estudi quin impacte econòmic tenen els ciberincidents. Han fet un estudi als Estats Units i han dit el 0,4% del PIB. Fa 10 anys a la Unió Europea un projecte europeu va fer un estudi i van decidir que entra entre el 2% i el 4% del PIB. Clar, hi ha un factor de 10 entre 5 i 10 de diferència. Aquí està el que s'amaga. O sigui, l'estudi que han fet als Estats Units era sobre informes de ciberatacs que s'havien fet, que s'havien publicat. El que s'havia fet a Europa s'havia fet en base de consultar, el que volem fer nosaltres amb l'Observatori, consultar els equips de resposta a incidents, a les consultores que fan anàlisi, que fan assessorament a les empreses, a veure ells quines dades tenen dels impactes que han tingut amb independència de que s'hagin declarat o no s'hagin declarat. Per tant, jo crec que és molt important tenir en compte i, de fet, la multa que se li posa a les empreses per no estar adequadament protegides pot arribar a ser
del 4 al 5% de la producció, és a dir, l'equivalent a el que serien les pèrdues, perquè si nosaltres quan fem una anàlisi de riscos no som capaços d'avaluar les pèrdues que ens produirà un incident de seguretat, sabem que la referència és la multa. Llavors hem de posar en el costat de les pèrdues, posem la multa que em posaran si s'enteren i llavors això ja quadra la fórmula d'anàlisi de riscos. Sí, però no només, vull dir, també hi ha cada vegada atacs més sofisticats i més plantejats a fer mal, que sí que tenen un impacte econòmic pràcticament diria que incalculable, vull dir, està absolutament de moda ara mateix el ransomware. Una petita o mitjana empresa a la qual se li xifra tota la informació, bueno, sí, podries posar com a xifra el que et demanin de rescat, però és que l'altre és parar, i si no tens còpia de seguretat, parar. O sigui que el dany és... De fet, les màfies estan començant a demanar com a rescat la multa que et posaran si s'enteren de cas. És una manera de valorar. Sí, a mi sí que m'agradaria reincidir sobre el que estaves comentant. A veure, jo crec que al principi, i és precisament aquest, quan tu fas anàlisi de riscos, el tema de probabilitat és molt important i no tenim dades. Actualment, i aquestes dades són les úniques que tenim i amb les úniques que es treballen. Però d'alguna manera és el mateix que estar sec o tindre dos ulls per veure-hi. Perquè si no tens dades, i si ho fixeu amb els organismes competents, l'Autoritat Nacional Competente, el punt de contacte únic, el CSIR, que és el centre de resposta, grup de cooperació i ENISA ja està traient, per exemple, bones pràctiques i què és el que hem de fer. Si no sap i no pot, tant el centre de resposta, d'on venen i quins tipus d'atacs s'estan produint, i una miqueta el que intenta, entenc jo, l'esperit és legislar això, és a dir, que les empreses tinguin que subministrar aquesta informació de manera confidencial perquè un organisme des de dalt pugui veure la globalitat de tot. I una miqueta és des del punt de vista europeu i amb aquesta globalitat emetre, que ja ho estan fent, amb la informació que tenen, que és ENISA, emetre bones pràctiques, directius, etc. Com per exemple, ISA que també fem aquestes bones pràctiques. I molts cops està en consonància sobre anàlisis de risc, sobre incidents, etc. Com respondre a cada una d'aquestes coses. I això va omplint un coneixement per anar veient si, perquè ara actualment no sabem si hi ha més, o sigui, si els atacs que hi ha com són. Jo sempre he dit, el tramat o d'alguna manera l'empresa petita o mitjana que no té quasi mesures, no sap si té ciberatacs, perquè no sap veure, no té ulls, no sap veure si algú li ha entrat, li ha robat la informació a la competència o no, perquè no pot ni detectar-ho. Aquí tenim un expert que es dedica a aquests temes, però d'un cop ho hem comentat i no sé si irà a la part oscura o no irà a la part oscura. I d'alguna manera això és des d'una visió supranacional o d'estats membres de poder anar aglutinant aquesta informació amb l'esperit, i aquí jo crec que l'esperit d'aquesta llei és per treure aquestes bones pràctiques, i no només bones pràctiques, sinó treure guies d'actuació i poder fer respostes. Si ho veiem nosaltres, quan estem veient dintre de les empreses, estan funcionant de la mateixa manera. Tenim problemes aïllats, bé siguin d'incidents de seguretat o bé siguin de problemes en ventes, en producció i tot el més, i què és el que fa? Es va extrapolant tot fins al cap, que el cap, quan té la visió de tot, troba la solució perquè ha vist que ja hi ha un patró, per exemple. Cosa que individualment hi ha 1.000 operadores recollint informació, cada una d'elles alguna en detecta, però ningú detecta un patró. I això és des d'enginyeria és com abordes tot el tema de problemes. És a dir, un problema, com fas les casuístiques, quina és la causa, etc., l'impacte, i a partir d'aquí pots anar extrapolant fins a treure el patró i veure llavors com ho pots atacar. No a tots, però sí al conjunt. I jo crec que una miqueta l'esperit també va per aquesta part. Jo us deixo... Jo, per criticar una mica la norma, ja que hem parlat també d'ella, no, jo el que sí que crec que està passant una mica, que sempre ha passat amb tots els àmbits de la seguretat, amb l'higiene, amb la seguretat de les obres, etc. Però bueno, estem en una fase que no fan més que sortir normatives de tot tipus. Llavors hi ha una normativa per si les dades són personals. Hi ha una normativa als Estats Units si jo em fabrico medicaments. Hi ha una normativa per l'àmbit bancari. Hi ha una llei penal que si jo agafen les meves càmeres de vigilància, posen una botnet i ataquen un tercer i ho fan a Espanya, doncs jo tinc responsabilitat amb aquest atac. Però no coincideix ni amb el NIS ni amb l'altre. Llavors hi ha moltes normatives que van sortint com a bolets i tenen certes coincidències. De fet, el Xavier Gatius ho ha dit,
ho he dit abans. S'ha de menjar, no? Sí, això també és veritat, ens donen feina a tots, però jo crec que pot produir confusió. I, de fet, un dels debats que hi ha a la xarxa importants és, per exemple, amb el tema de les notificacions, perquè una empresa espanyola té un incident que a part de ser un incident, és operador i a sobre afecta les dades personals, i si a sobre és un banc, doncs igual fa 10 notificacions a 10 llocs diferents, quan el que ell voldria és no notificar-la a ningú, perquè ningú s'ha enterat i els afectats no els ha passat res. Llavors, simplement dir que jo crec que estem en una fase inicial de tot això i que a la llarga jo crec que hi ha molt poques normatives, com dèieu vosaltres, afectaran pràcticament a totes les companyies, inclús als particulars, i que serviran per, com petites variacions, serviran per totes les casuístiques i afectats. Però ara no és que creï confusió, aquesta norma està bé que surti, però comença a marejar tanta normativa, no? Jo sí, has comentat també la importància, no? A part de tot el que hem dit i de l'afectació que pugui tenir a les empreses, del punt de vista, i ho comentava introductòriament el Manel Medina, a nivell ciutadà, a veure, és que és absolutament imprescindible. A dia d'avui tenim centrals nuclears que estan governades per TIC o gestionades per TIC i no tenim cap mena de regulació ni cap obligació al respecte de les mateixes. Vull dir, no és ninguna excepció el que va passar a Iran amb l'Stuxnet, que podria passar a Escó o a Vandellós. Vull dir que tu tires 4 USBs pel pàrquing i us puc assegurar que acaben connectats en alguna de les màquines que gestiona el sistema de la central, però segur, vaja, si vols fer un estudi de probabilitats, però ascendria al 100%. La segona és que, a part de la probabilitat, la possibilitat d'incident és que és al 100%. O sigui, és el que us he comentat, fins i tot les infraestructures més ben securitzades, sempre apareix el hacking team de torn i ens les acaba tirant per terra o ens treu informació. Vull dir, el mateix hacking team d'aquell d'Itàlia els hi van acabar traient tota la llista de clients i tenies CNIs i tenies coses realment de molt pes i que pràcticament era absoluta confidencialitat el fet que eren clients d'aquelles eines. Vull dir que al final, en aquest sector, entre la competitivitat que tenen entre aquests equips, entre la pròpia inseguretat que generen les xarxes i les infraestructures i la situació de la informàtica en general, és que la possibilitat és al 100% i la probabilitat serà les ganes que tingui aquella persona d'intentar entrar, treure't informació, atacar-te o tirar-te a la xarxa com la de l'operador DIN de fa 2 dies. Vull dir que, en el fons, i el cost de fer un DOS és que és relativament assequible. Vull dir que tampoc els devia costar molts diners tirar una infraestructura que pràcticament dona servei a uns dels principals proveïdors de societat digital. Aleshores, clar, plantegem-nos, una cosa és no poder refrescar el teu timeline. Bueno, per alguns pot ser terrible, però l'altra és no poder fer cap mena d'operació bancària quan el 100% de les teves operacions es fan online, l'altra és no poder gestionar una central nuclear perquè està bloquejada per un DOS des de fora i per tant la realitat és que, escolta'm, algú havia de començar a posar una mica d'ordre en la gestió de les TIC en matèria de ciberseguretat en àmbits com infraestructures crítiques, en àmbits com proveïdors digitals d'aquesta magnitud, o sigui, e-commerce, cloud, estem parlant d'eBay, estem parlant de serveis com Google amb Gmail, vull dir, una mica de mesures de seguretat sí que estarien bé. Molts d'ells ja les tenen per defecte, perquè a veure, els primers que estan interessats en garantir la seguretat dels seus propis serveis són els que els presten, perquè volen la continuïtat i la fidelitat i confiança del client. Però també és cert que normalitzar mínimament aquesta estructura i tenir una mica de control sobre les notificacions és importantíssim, sobretot en el tema de les notificacions. Comentava ara l'Albert, la motivació principal d'obligar a notificar és que la decisió de si es comunica i com es gestiona aquesta comunicació no respongui només als criteris d'uns accionistes i de si pujaran o baixaran les accions, sinó la idea, sobre la teoria, i toquem fusta, és que un organisme públic pugui decidir en favor de l'interès general quina és la gestió o quina és la informació que es fa d'aquell incident també. Perquè ja no només és un tema de m'ho guardo aquí i així ningú s'entera i potser, com ha passat amb Yahoo, no? Fa 6 mesos o fa 2 anys o fa 3 anys que s'havien produït els incidents, sinó que, escolta'm, doncs, si s'han publicat les passwords, doncs potser anem a dir-ho a la gent, perquè molta de la gent, us puc assegurar que el 99%,
tenen la mateixa password a la compte del Yahoo que a la compte del correu electrònic o del banc o del no sé què. Aleshores, gestionar una comunicació cap a la població o cap a la ciutadania perquè facin un canvi de passwords, perquè actualitzin els seus sistemes o perquè prenguin qualsevol de les mesures de seguretat que els evitaran futurs incidents és absolutament imprescindible. Per molt que una empresa no li pugui semblar convenient per les seves comptes o les seves accions. Aleshores, aquesta notificació busca aquesta gestió des d'un punt de vista d'interès general. Sí, m'agradaria reforçar el tema de la comunicació perquè és brutal, no? Però hi ha altres normatives que ja ho obliguen. Per exemple, la prevenció de blanqueig de capitals ja obliga a comunicar amb un ent molt concret quan hi ha operacions de blanqueig de capitals o de financiació del terrorisme. I ho fa d'una manera secreta perquè es pugui actuar. Aquí jo crec que també, jo per exemple, i seguint una miqueta el cas d'ell, vull dir, quants de vosaltres recolliríeu un USB que us trobéssiu aquí ben maco de 16 o de X gigas? Jo crec que exceptuant 2 o 3, doncs tots, no? Llavors, aquí és veure i anar conformant una miqueta perquè primer són les infraestructures i li poses molta seguretat i després, per exemple, veus que amb un senzill USB tot el Centre Nacional de Seguretat dels Estats Units el deixes penjat durant més de 9 mesos. Perquè d'alguna manera una persona que havia dintre va agafar un USB en el pàrquing que l'havien posat perquè piqués i què fas si trobes un USB? Què feu la majoria? Doncs posar-lo, aviam què hi ha, no? Sí o no? I llavors és en aquell moment en què entra el virus amb tota la força dintre, es queda i va fent la seva tasqueta. La seva tasqueta és anar saltant d'una a l'altra. Això ja és hackinètic, és una altra variació, però que no és només, vull dir, la conscienciació va més enllà. Si això succeeix, per exemple, a diferents països, en uns sectors molt concrets, bé d'empreses, de serveis essencials, no essencials, digitals, no digitals, l'única manera és anar veient aquests incidents i poder agafar algun tipus de patró i actuar en conseqüència. O, per exemple, a partir d'aquí dissenyar com a resposta a nivell general una acció de conscienciació emetent aquests vídeos que veiem en pel·lícules només pels que estem en el mundillo de la seguretat, que ens encanten, no? I que James Bond, etc. i tal, que podem veure a les pel·lícules, que veieu en petites traces, però que realment ataqui perquè qui trobi un USB que no el torni, que el llenci o que el cremi. I és senzilla la mesura. Això està vulnerant en els últims temps totes les mesures de seguretat que s'han gastat milions i milions, però que les de tindre, perquè si no t'entren per l'altre costat, clar. Vull dir que aquí sí que hem de ser bastant francs. Si voleu afegir alguna cosa més des de la taula, endavant, i si no passaríem a... Jo volia afegir dintre dels avantatges, jo crec que precisament, ho hem comentat aquí, que ens donarà feina a tots, jo crec que precisament l'avantatge, una de les avantatges d'aquesta directiva és que com hi haurà molta gent que tindrà que aplicar-la, tant la directiva com el reglament, això esperem que abarateixi costos i perquè es desenvolupin eines d'automatització d'aplicació de mesures de seguretat. Jo crec que això és important també que ho tinguem en compte i tenim en compte que aquesta, a banda de demanar experts que et facin anàlisis de riscos i tal, jo crec que el tema de la comunicació és una de les coses que probablement les empreses hauran de plantejar-se tenir-la subcontractada a algú que sàpiga com fer aquesta comunicació preservant les garanties de privacitat i de prestigi de l'empresa que té l'incident. Només un detall de la responsabilitat penal, que de fet és l'únic que ens importa a l'empresa, és com soc responsable penalment, perquè hi ha un càstig de multa, hi ha un càstig de cese d'activitat, etc. No està vinculat la directiva amb el Codi Penal, perquè el Codi Penal nou, la responsabilitat penal es centra en un deure o una obligació de control del que facin tant l'òrgan d'administració com els empleats. Obligació de control. I de sobte la directiva ens està projectant en una obligació de complir uns protocols, amb la qual cosa ens està obligant primer la directiva europea a fer un compliment, un compliance, abans que la nostra pròpia normativa penal, que està vigent de fa calentita. Llavors, segurament ens trobarem que haurem d'adaptar i ampliar nacionalment aquesta obligació de control per una obligació de tenir X
compliments normatius. És que li falta una segona volta al Codi Penal ara mateix, havent caigut aquesta directiva. O sigui, mana més la directiva que el Codi Penal que tenim. Llavors, aquí hi haurà un vaig tirant perquè la transposició no sé si serà o com es farà la transició. Anem a veure. És possible que una part vagi a petar el Codi Penal. Jo sí que hi ha una cosa, només una qüestió, disculpa'm. I és una cosa que des del CICICAT hem mirat de tenir molt present des del primer dia que es va crear la Fundació i fins i tot amb el propi Pla Nacional. Una de les coses que sí que marca la directiva és que en l'àmbit estratègic els estats en la seva estratègia han de definir també els plans de formació i conscienciació. I aquí sí que jo crec que vosaltres també teniu un rol molt, molt, molt important. No només nosaltres com a autoritat, sinó també com a entitat pública, sinó també els professionals d'aquest sector. És a dir, com us estava explicant abans, això no deixa de ser l'embrió d'un principi que està plantejant que la societat serà completament digital, tota la nostra informació estarà a la xarxa i per tant més val que tant com a usuaris com a proveïdors de serveis estiguem ben curats en matèria de ciberseguretat. Aleshores, la tasca que vosaltres podeu fer a nivell de formació i conscienciació dels vostres propis clients en la prestació dels vostres serveis també és absolutament imprescindible. Malgrat que els estats no la recolliran en aquestes estratègies de formació, perquè simplement diran, doncs, el CICICAT tal, l'INCIBE tal, i el no sé qui tal, i faran unes campanyes amb unes webs i tal i qual. La realitat és que ajudar que els vostres clients es posin al dia no deixa de ser una tasca de conscienciació molt i molt valuosa per vosaltres com a ciutadans, pels clients dels vostres clients i pels vostres clients en si. Doncs, si us sembla, obrim un torn de paraules. Jo demanaria a qualsevol persona que vulgui intervenir que s'identifiqui primer i endavant. Ànimos. Mingo. Ja m'has presentat tu? Presenta't una mica més, home. Jo soc Mingo i d'alguna forma col·laboro en el IDES com a membre del Consell Assessor i ja comentaré 3 temes que em preocupen molt i us demano la vostra opinió. Un era la conscienciació, comentava Soriol al final, que és que la gent que esteu aquí, molta gent dels assistents, o tenim alguna relació amb temes de seguretat o enginyeria o advocats que coneixen una mica, però fora d'aquí, siguin infraestructures crítiques o siguin empreses normals, hi ha un management, hi ha un consell d'administració, hi ha directors financers que no tenen aquesta sensibilització. De fet, hi ha estudis que més del 60% consideren que no tenen res a veure amb la ciberseguretat. Això és un tema que em preocupa. Un altre és el tema de velocitat, perquè es parla d'una directiva NIS que hi ha una transposició maig del 2018 que després no sé què faran, mirem la llista d'infraestructures crítiques, després pensarem què fem, i si poses a la banda dels cibercriminals pensen, hòstia, aquesta gent sí que està tranquil·la, no? Van deixar que passin els anys i a més és amb una directiva que està basada en una foto de fa ja anys. Els cibercriminals i la seva organització evoluciona molt més ràpid, llavors dius, té pinta que no els atraparem. I després un altre és de capacitat, perquè igual que sí que hi ha operadors grans, operadors crítics que són grans, que no tenen cap problema, posen milions d'euros en ciberseguretat, se'ls gasten i ja està. Però hi ha operadors que són petits que han de seguir les mateixes normatives que els grans. Llavors, també en genera dubtes la capacitat que puguin tenir de donar resposta ja no només a gestionar el seu risc, sinó a complir la llei. Són 3 opinions. Sí, T'anava a dir pregunta. A veure, jo si vols saber, començo per l'última, que ara altres 2 ja... Això sempre ha sigut, empresa petita, empresa gran, i tots tenen que complir tota la normativa, però de tot tipus, de privacitat, de societat de la informació, de seguretat, fiscal... L'únic que sí que hem d'agrair als legisladors és que des de fa 5 anys, si ho veiem amb la majoria de normatives, no només aquí a l'estat espanyol, sinó a nivell europeu, és que han introduït el factor d'anàlisi de risc. I d'alguna manera ho veiem a diverses normatives, com protecció de dades, com privacitat, com prevenció de blanqueig de capitals, com aquesta en concret. I si t'agafes aquí, sí que un bon anàlisi de riscos
de la teva activitat, de teus clients, de teus proveïdors, ha de simplificar o com a mínim amb sentit comú t'ha de fer estalviar molts calés amb seguretat. I no només amb això, sinó amb qualsevol activitat. El qual aquí sí que, a veure, com més gran, doncs la veritat és que l'anàlisi de riscos és més gran i les mesures a posar són més grans, perquè la diversitat dels teus clients també ho és, o proveïdors, o activitat que tu tens. O sigui, aquí, sent molt complicat, ho he fet molt senzill, perquè és una miqueta més complicat, però sí que aquest factor jo crec que és diferencial respecte de fa més de 5 anys, que és, esta normativa té que complir tots, siguis la tendeta del costat o siguis una multinacional de l'IBEX 35 o més endavant. Amb la qual cosa aquí sí que jo crec que per aquí s'ha guanyat força. Fa falta fer-ho i que fa falta professionals capacitats i amb experiència en el sector perquè et facin i t'ajudin a evolucionar aquestes anàlisis de riscos i que siguin pràctics i que no siguin teòrics, que estiguin fet per gent que sàpiga fer anàlisis de riscos, no qualsevol. Llavors aquí sí que entrem en les certificacions i amb les, jo diria, amb les titulacions professionals que s'ha estudiat, però a més les capacitacions professionals que estan demanant avui dia al mercat. Us deixo les altres dos. Bueno, jo crec que el que hem d'intentar és aconseguir que els professionals ens ajudin a complir amb aquesta normativa. Les grans empreses tenen, com són molt grans, poden tenir 10, 300, 1.000 professionals dedicats a la ciberseguretat per protegir-les i les empreses petites evidentment no tenen capacitat per tenir aquesta gent, però també és veritat que al ser més petites necessiten menys recursos. Llavors, totes les empreses tenen un assessor fiscal, un assessor financer, un assessor legal, però no tenen un assessor de ciberseguretat. Llavors jo crec que l'oportunitat que hi ha és que les empreses tinguin els directius, els responsables del Consell d'Administració, que són els responsables penals dels ciberincidents, al final que ells tinguin a la seva agenda un número de telèfon d'un assessor de ciberseguretat que sigui capaç de donar-li resposta a aquestes necessitats que té l'empresa i que li digui, mira, t'has de comprar això o l'altre, el mateix que tenim un responsable de riscos laborals o un responsable d'incidents d'incendis, hem de tenir un responsable de ciberseguretat. Nosaltres, els CERTs ens deien apagar focs, el mateix que els firewalls s'utilitza el nom dels incendis. Llavors, jo crec que això els hem d'explicar a les empreses i els hem de dir que realment no els ha de costar molts diners i, com deies tu, se'ls estalviaran per l'altra banda. Sí, que em deixes que et repliqui, no? Un assessor de ciberseguretat per Consell d'Administració són per a empreses molt grans, perquè la majoria d'empreses no tenen ni assessor de tecnologia, diguem que seria ja una miqueta més general. Després hem d'anar aterrant a cada una d'aquestes coses. Crec que un dels problemes que té la societat d'ara és que, almenys des de... Abans ho has dit tu, amb la conscienciació, no només amb la conscienciació, sinó que la conscienciació a Espanya a nivell de tecnologia no té res a veure al resta del món. Aquí sembla que la tecnologia la fabriquem i és gratis, perquè com que em descarrego les apps, però al resta del món el paper del tecnòleg, de l'enginyer, està molt valorada i es paga molt més que aquí, a nivell de fora. Jo m'agafo a la temporalitat que diu el Mingo i és real, la sensació és de en què estem pensant, perquè la urgència hi és. Cada dia jo diria que em truca algú perquè li ha passat algun incident de reputació, ciberseguretat, sistema informàtic, cada dia. Llavors penso que l'axitud, penso jo, no? També amb el tema, per exemple, de Smart City, jo tenia la sensació, parlant amb una operadora, que instal·laven sistemes i de més, però jo em qüestionava, no? I aquest dret, el de protecció de dades, el de tal, el de seguretat, el de no sé quantos, i va dir, com que encara no estem regulats, no hi ha aquest cinturó, com que la laxitud és tal, nosaltres anem tirant. I l'anem tirant, la tecnologia va tan ràpid que, efectivament, el dret va superlent. De sobte, ara, en el 2016 o 2015, estem gaudint d'una reforma dels conflictes que passaven el 2010.
amb la problemàtica del Codi Penal del 2010. Llavors, amb aquesta velocitat, no sé si arribarem alguna vegada a estar al dia de tot el que està passant. La sensació és que no, és que va tot super descompassat i es posa un marc jurídic per no decoratiu, que està bé, que segurament jo ja m'ho guardo per la següent generació, però igualment, no sé, és una sensació de que estàs en un tren, de que tu vas molt més ràpid que l'entorn, no? Jordi. En primer lloc, felicitar a tots els ponents. Per mi és extraordinari avui aquesta jornada aquí, tots plegats, poder parlar de ciberseguretat amb tanta expertesa. Per tant, moltes gràcies. Dit això, en el món de l'empresa, per aconseguir resultats, tot passa per algun model de gestió o algun sistema de gestió. I qualsevol model de gestió o qualsevol sistema de gestió, el primer que tot és definir uns indicadors. Aquesta directiva europea orienta cap a alguns tipus d'indicadors? No. Sí, tu mateix. Bueno, és senzilla la resposta, no. És molt general. Totes les pautes que va donant són molt generals i de fet és com a la majoria directiva. Jo no he estat advocat, però el que està orientant els estats a com fer la seva llei, però des de molt per sobre. I no, ni molt menys entrar en detalls quantitatius ni de lluny. De fet, hi ha una sèrie d'indicadors que afecta a molta gent, que l'àmbit territorial, com us deia abans, que afecta a negoci, que es pot interpretar de tantes maneres que realment les bones pràctiques ho diran, penso, no? No sé si... A veure, la realitat és que, tornem al mateix que dèiem abans, no deixa de ser un embrió, estem al principi, però sí que és cert que, com comentava l'Albert abans, ens comença a instaurar un model de gestió de riscos, és a dir, comencem a construir un entorn de gestió en el qual analitzem què estem fent, quins actius tenim, què ens pot passar, i en base a això prenem unes mesures per protegir-nos, per protegir la informació, per gestionar serveis, per contractar serveis que tinguin una determinada qualitat, i per tant al final aquest sistema de gestió necessàriament ve impregnat d'uns determinats indicadors de què ens pot passar, de quines són les situacions que hem d'afrontar i què hem de garantir per continuar prestant el nostre servei de manera segura i garantint tant els drets com la satisfacció del nostre client. Per tant, des del meu punt de vista, sí que inicialment ens obliga a imposar un model de gestió. Com us deia al principi, a més, no ens diu quines mesures de seguretat hem d'implantar, ens deixa a nosaltres decidir-les. Per tant, hem d'adoptar un sistema de gestió per identificar tot el nostre entorn a fi de poder determinar què hem de fer. I per tant ja ens obliga des del primer moment a tot el que són les empreses. Insisteixo, infraestructures crítiques i serveis de seguretat digital, com els defineix la pròpia directiva, a implementar un sistema de gestió intern i d'avaluació de riscos. Sí, a mi m'agrada això del model i dels indicadors. Jo per començar diria que a nivell de cada una d'aquestes empreses que participen en aquest model, per dir-ho d'alguna manera, s'haurà de fer un model de gestió. Llavors, el model de gestió, per exemple, les persones que tinguin una certificació, com el que hem dit el Manel, que jo també tinc, que és Certified Information System Manager, Information Security Manager, que és gerent amb la seguretat, o manager de la seguretat, allà es defineixen uns indicadors a nivell d'empresa concreta. A nivell d'una empresa, quins són els indicadors, i en tots els àmbits, no només tecnològic, sinó organitzatiu, de comunicació, com fer resposta a incidències, des de tot aquest àmbit. Amb la qual cosa aquí els professionals els tenim i ens poden guiar en aquest aspecte. A nivell una miqueta ja, igual com una gran corporació, que són moltes empreses, tenen diferents models de gestió i després a nivell de corporate tenen un altre model de gestió, doncs jo crec que això és el que intenta aquí establir les directius. És a dir, quins indicadors a partir de la informació jo després posaré. I això ja és el que està fent ENISA, que de fet és un dels actors principals que posen aquesta directiva i que li encamina una de les responsabilitats és continuar posant bones pràctiques. I jo crec que d'altre també són aquests indicadors. A partir de tota aquesta informació que rebi, els que ja té i que ja ha elaborat i que ja ha publicat, és realimentar-los per ser una miqueta més operatiu. És el mateix que el fer bones pràctiques.
Totes les certificacions professionals, per exemple, d'ISACA, venen d'unes bones pràctiques. El que no sap la gent és que ve de tots els associats que estan allà dintre i a partir de totes les bones pràctiques de totes les empreses, de tots aquests professionals del nivell, s'aglutinen, es publiquen i això ho posen pels nous que es vulguin treure la certificació. El que no saben és que estan traient les bones pràctiques. Clar, aquestes bones pràctiques s'han d'adequar després de la dimensió de l'empresa, no es poden posar totes, amb molt de criteri i per professionals ja especialitzats. Sí que el model de gestió, jo crec que a nivell micro el tenim, a nivell d'empresa tan petita, gran o mitjana sí, i a nivell ja quan entrem aquí en nacions, entrem aquí en països, entrem en el mercat, ja n'hi ha uns i a partir d'aquests treballen, però jo crec que ells mateixos ja veuen que no estan del tot complerts i per això jo crec que és l'objectiu d'aquesta directiva. Anem a la transposició també. Més qüestions? Més intervencions? Hola, me llamo Miguel Herbella, soy ingeniero de telecomunicaciones y trabajo en una entidad financiera en ciberseguridad. A mí esta directiva me genera una duda y es la misma que me está generando otras directivas de la Comunidad Económica Europea, y es si los políticos realmente están dirigiéndose a la resolución de estos temas de la manera correcta. Es decir, están pasando la responsabilidad, la toma de decisiones, la iniciativa a las empresas y al final a los ciudadanos, cuando en realidad estamos hablando de problemas tecnológicos que también se pueden resolver con regulación. Es decir, hay temas como el correo electrónico, que no se ha legislado nunca, hay temas como el uso de protocolos, que no está legislado, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, ¿no están ahí escapando un poco los políticos de afrontar la realidad? Toca tu. Encara que no siguis molt polític. No, jo polític no, jo advocat. No, yo no rehuyo ninguna de esto. Mi opinión es que no. Mi opinión es que no porque tú has hablado de un sector bastante crítico, con una regulación, como comentaba mi director, bastante específica, en la cual seguramente tenéis un top to bottom bastante claro. Sin embargo, también tenéis una gestión de riesgos, un poco en la línea que estábamos comentando en la mesa, porque estáis sujetos a unos tipos de ataques muy específicos y muy particulares, con lo que es absolutamente necesario que, por ejemplo, establezcáis patrones de detección de conductas, entre comillas, extrañas de clientes de banca, cosa que en otro sector, por ejemplo, en las centrales nucleares, pues quizá no tendría ningún tipo de sentido, porque o no tienes clientes o la forma de trabajar es totalmente distinta. Entonces yo me planteo el rol de legislador y es prácticamente imposible que pudiéramos establecer principios que no sean muy básicos y que pudieran compartir todos estos sectores en algo tan, digamos así, etéreo como es la ciberseguridad. Por lo tanto, es cierto que hay que concretar mucho más algunas de estas cuestiones, pero no es menos cierto que es muy probable que sea a través de medidas como las que comentaba Albert, a través de autorregulación sectorial o propia de la empresa, para ajustar exactamente una regulación concreta a un fenómeno y a una actividad en particular. Comentabas que no hay regulación del correo electrónico. Gracias a Dios. Es decir, gracias a Dios, porque a ver si no nos van a dejar mandar más de 3 o 4 correos electrónicos y vamos a estar todos, pues eso, digámoslo así, limitados legalmente a hacer un uso como a nosotros nos guste. No es menos cierto por eso que las empresas están obligadas, por un tema de responsabilidad penal y por un tema incluso de investigación y control de medios electrónicos, a tener unas políticas internas de gestión y uso de los medios para poder hacer este control empresarial. Por lo tanto, la regulación a alto nivel nos permite o nos tiene que dar un marco para que cada uno pueda autorregular su gestión y aplicar el modelo de ciberseguridad a su entorno y gestión. Y yo creo que este es el modelo más lógico. Me preocuparía bastante que el legislador bajara al nivel de concretar detalles técnicos. Por ejemplo, hay que poner un firewall. Bueno, pues quizá hay una pyme que tiene un archivo con un ordenador y ¿para qué va a tener que poner un firewall si no lo necesita? Por su propia infraestructura. Es muy difícil. Incluso pasó con la LOPD del 99. La principal crítica de la LOPD del 99 es: esto es para grande empresa. Y las pequeñas, con 3 trabajadores, estamos aquí teniendo que aplicar todas las medidas de seguridad, encriptar los datos y no sé, cuando en el fondo, para el riesgo
no había esta proporcionalidad de la medida. Entonces, la normativa se ha trasladado a ese decida usted, pero claro, si se equivoca, vamos a ver qué responsabilidad asignarle. ¿Vale? Pero bueno, insisto, gracias a Dios, el legislador sabe poco de tecnología. Yo entiendo muy bien lo que comentas, perdona, te respondo, pero a lo que me refería es a que a veces es más difícil buscar la causa real de los problemas. Y en el mundo de la ciberseguridad tenemos unas raíces tecnológicas que han crecido sin control y que nunca los legisladores han dado ni una visión global de soluciones tecnológicas ni han enfocado soluciones tecnológicas. Entonces, yo lo único que digo es que temas como que camináramos, a lo mejor sin leyes, hacia un correo electrónico donde yo tenga obligado a usar PKIs o tenga obligado a identificar los remitentes de acuerdo con un sistema estándar, podría resolver muchos de los riesgos a los que nos estamos sometiendo las empresas. A eso es a lo que me refería. Allí vamos. Esta es la directiva que es el inicio de la carrera para llegar hasta aquí. Bueno, Jordi puede explicar el ejemplo de la Fundación .cat. Ellos querían implementar medidas de seguridad y todo son dificultades, tampoco no vende o no ayuda. O sea, es un elemento que a día de hoy, digamos así, la ciberseguridad es un poco sexy para foros de expertos, pero a nivel de usuario básico, la gente, y esto también iba un poco en la línea de responder a lo que comentaba Mingo antes, la gente no quiere saber de ciberseguridad, la población en general. Es un sector que ellos no conocen y en muchos casos no quieren conocer o no les interesa. Oye, conformarse a aplicar su decálogo de medidas de seguridad básicos, ya está. O sea, si el servicio Google es más seguro o menos seguro, oye, pues gracias, ¿no? O sea, voy a elegirlo a diferencia de otro. Pero no me explica usted lo que significa el cifrado. Como usuario, para ellos la transparencia de este tipo de tecnologías es absoluta. Y respecto a lo que comenta de la aplicación de medidas de seguridad muy concretas, estoy de acuerdo, vamos en ese camino. Vamos a aplicar en todos los servicios tecnológicos medidas nuevas que nos permitan cada vez más securizar. Pero bueno, no deja de ser una evolución de la sociedad digital. No nos olvidemos que como sociedad y como personas individualmente estamos en la época prenatal. Sí. Alguna intervenció més? Si no hi ha més intervencions, jo et demanaria, Jordi, que pugessis aquí a la taula i que el degà del Col·legi d'Enginyers Industrials, que ens acull, i que fessis tu la cluenda d'aquest acte i agrair-te per part nostra la vostra acollida. Gràcies, i tant. Bé, moltes gràcies. Un plaer aquí al Col·legi d'Enginyers, a l'auditori nostre Pompeu Fabra, poder acollir una jornada com aquesta de parlar sobre ciberseguretat. La voluntat de l'IDES és que la seguretat ens afecta a tots, afecta al món de l'enginyeria, a totes les vessants, a totes les especialitats, a tots nivells. I, per tant, l'IDES pretén ser el punt de trobada de tot el que és en termes de seguretat en totes les vessants de tota la enginyeria. L'IDES és una fundació que es va crear l'any 98 entre dos col·legis, el Col·legi Tècnics de Barcelona i el nostre col·legi, i estava orientada inicialment als temes més de seguretat industrial. Ara, enguany, ho hem obert i amb molt en plau dir que hem trobat una bona acollida amb els col·legis d'enginyers de camins, enginyers d'associació de telecomunicacions, informàtics, agrònoms, que són els que ara donem forma a l'IDES. Per tant, aquest és un començament que creiem que ha tenit llarg recorregut, i verdaderament aplaudir que la referència dels col·legis professionals és un bon reclam i és un bon fòrum per poder parlar dels temes de debat, en temes d'enginyeria, en aquest cas en temes de seguretat.
Nosaltres sempre diem que des del món de l'enginyeria, i sobretot els col·legis professionals, en aquest cas els col·legis que en aquests moments conformen l'IDES, la nostra voluntat és el debat permanent, la discussió permanent. L'enginyeria no acaba mai. I aleshores la nostra voluntat sempre és l'intercanvi d'experiències, el debat des d'una vessant de professionals de l'enginyeria. Cadascú amb el seu criteri, contraposant, etc. Nosaltres, el nostre col·legi, la nostra associació, té més de 150 anys i en els inicis, i està a internet, es poden trobar els estatuts fundacionals de la nostra associació, l'Associació d'Enginyers Industrials de Catalunya. I això que es pot trobar a internet, en els estatuts fundacionals, el punt número 1 diu, fa primer una introducció que diu els primers que van acabar la carrera d'enginyers industrials, els primers titulats, van creure necessari, un cop acabada la carrera, tenir un lloc de debat permanent per discutir temes d'enginyeria, per ampliar els seus coneixements mitjançant la discussió. Això és el que estem fent. I aquesta sala, aquest auditori, és un lloc que sempre ens plau molt des del nostre col·legi poder intercanviar experiències, poder-nos obrir, poder ser transversals vers les altres especialitats de l'enginyeria per tots junts, avançar en el progrés de la nostra societat, avançar en el progrés del nostre país. Tenim clar que només el debat entre experts ens farà avançar. Ho tenim clar. Això que s'ha parlat i he escoltat molt atentament i m'ha agradat molt sentir-ho, de la metodologia d'Isaac a través de tots els experts que hi ha pel món, que fan bones pràctiques, etc. Per mi això és extraordinari, això és fantàstic. Jo vinc professionalment del món sanitari, jo vinc del món hospitalari, i el món hospitalari és això, és a dir, els protocols hospitalaris són elaborats pels experts sanitaris, pels cirurgians, en base de la seva experiència diària i les seves discussions. La clau de volta d'un hospital són les sessions clíniques. La clau, per mi, de l'enginyeria és la discussió, els debats permanents entre enginyers, posant sobre la taula totes aquelles creences, tots aquells pensaments, tota aquella experiència que sense embuts puguem entre tots seguir avançant. Res més, moltes gràcies a tots, ha estat extraordinari, jo he intentat tuitejar alguna cosa, no soc massa expert encara, però, en fi, espero que tinguem ressò a les xarxes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi, moltes gràcies als ponents i gràcies a tots per la vostra assistència.